En aquestes eleccions del diumenge que ve, del 25 de maig, el que hi ha en joc és exactament la possibilitat, la realitat immediata de tenir o no tenir, d'accedir o no accedir, d'aspirar o no aspirar a una qualitat com a societat, a una dignitat com a ciutadans que està absolutament afectada per les polítiques europees. És a dir, el fil directe que hi ha entre les decisions que han pres la Comissió i el Consell d'Europa i el tancament de serveis públics o els debats sobre l'Hospital de Viladecans, per entendre'ns, és un fil directe, diguéssim, no hi ha masses intermediaris. Ja sé que l'última decisió la pren el govern de Catalunya i que també hem de barallar-nos i apassionar-nos per qüestions com aquesta. Com i quan recuperarem tota la potència i tota l'ambició inicial pel projecte, per exemple, de l'Hospital de Viladecans. Però de la mateixa manera hem de saber que les decisions que prenen a Europa tenen que veure amb si hi ha o no hi ha reindustrialització real en aquestes terres. La gran victòria de Catalunya serà que els ciutadans votin i votin amb una proporció suficient per enviar un missatge claríssim a tota Europa. Aquí estem, sabem el que som, sabem on volem anar i estem disposats a afegir a Europa tota la nostra ambició, la nostra qualitat democràtica, la nostra convicció per tenir una societat a l'alçada de les nostres esperances. El Baix Llobregat és una comarca obrera que ha patit moltíssim, que està patint moltíssim, és una de les comarques i dels espais del país on està patint més la crisi i per tant nosaltres creiem que l'única manera de sortir d'això és gaudir dels nostres recursos, tenir allò que es mereix a la nostra ciutadania i la manera que nosaltres creiem que és això és construir un nou país.